Mai ha passat això. El Club Rugby Tarragona mai ha disputat la fase final del principal esgraó d'aquest esport a Catalunya. Van confirmar la plaça al mes de febrer i des de llavors preparen una cita que ha canviat ja la història d'una entitat amb més de 3 dècades de vida. Dirigits per Jason Randall, és un premi a la feina ben feta. El partit més important que s'haurà jugat probablement a la província, fins i tot a Tarragona, mai. Jo no puc descriure el que donaria per ser un dels jugadors que hi ha aquí darrere entrenant ara mateix i tenir l'expectativa de poder jugar ni que fos un minut al partit. Van ser cinquens de la fase anterior, just per darrere del Barça, primer oponent del play-off. Es tracta dels quarts de final amb seu a Sant Cugat. Qui guanyi es creuarà amb el Gòtics o els Sitges el cap de setmana vinent. El supervivent de la fase jugarà la final el 13 de juny. L'equip recupera a Jason Condom, però perd el pilar Oriol Firmó. Des del punt de vista físic, d'entrenament i d'estructura d'equip, evidentment som inferiors al Barça. Des del punt de vista de les ganes, com a mínim iguals, i tenim una diferència amb la que el Barça no es pot igualar, i és que nosaltres podem escriure una pàgina d'història única del Club de Rugby Tarragona, i els jugadors del Barça, per molt bé que ho facin, que segur que ho faran, no escriuran una pàgina de la història del Barça. La temporada ha estat excel·lent i té especial mèrit per la humilitat del projecte i perquè tot plegat s'ha aconseguit sense camp propi. Ara els tenim a Sant Salvador i altres vegades a Icomar. El nul manteniment de les instal·lacions del complex educatiu i la inoperativitat del futur terreny de Camp Clar ha provocat que els Liles busquin llars exòtiques entre els pals més curts i de futbol. Amb un equip de rugby, quan més difícil ens ho posen, millor. Més es tanca el grup, més cohesió. Quan pitjor ho passem, més mèrit tindrà. No passa res. A aquestes alçades ja no passa res. Tenim el partit davant i això és un sucedari per qualsevol cosa. Un Barça Club Rugby Tarragona que viurem en directe a TAC 12 dissabte a la 1 del migdia.